La cooperativa Unió Cristiana de Sueca t'ofereix un nou servei d'assegurances. Informa't sense cap tipus de compromís i contracta la teva assegurança a preus sorprenents i amb les màximes garanties. Avui és dimecres 6 de juny. Sumari? Comencem. El nou subdirector general del llibre, Vicent Moreno, visita l'espai Joan Fuster. Moreno volgué conèixer ahir en primera persona este espai en un dels primers actes en el càrrec. Es presenta a Sueca el llibre Punts de vista d'Enric Casado. Fou divendres passat en la llibreria Voltapàgines. I el Sueca Sona baixa el teló de la seva 17a edició a la plaça de l'Ajuntament. Diumenge actuaren Poca Traça, Wolsom Trio i Just for You. Hola, bona vesprada. El nou subdirector general del llibre, Vicent Moreno, va visitar ahir l'espai Joan Fuster. Fou un dels primers actes de Moreno amb el seu nou càrrec. Si divendres visitava l'espai Joan Fuster, el conseller d'Hisenda i Model Econòmic, Vicent Soler, ahir fou el nou subdirector general del llibre, Arxius i Biblioteques de la Generalitat Valenciana, Vicent Moreno, qui estigué en la cèlebre casa del carrer Sant Josep. Moreno, recentment incorporat al càrrec, va visitar el complex cultural al voltant de l'obra i la figura de l'escriptor. El motiu de la visita és molt clar. Primer, jo m'acabo d'incorporar a la subdirecció general del llibre, arxius i biblioteques i un dels primers llocs que volia visitar justament era la casa de Fuster, l'espai Fuster. Per què? Perquè crec que volia conèixer-ho de primera mà i jo vaig estar així, estava comentant-ho abans, el dia que va morir i ja no havia tornat. I sí que volia fer aquesta primera visita per a posar-me en contacte amb els responsables per a veure quina és la col·laboració permanent que podem tindre entre la Generalitat Valenciana i l'espai Fuster. I volia tindre aquesta primera visita i aquest primer contacte per a establir mecanismes de col·laboració permanents, que és el nostre objectiu. Ara, quan he vist aquest vídeo resum, m'ha recordat anys dels anys 80, dels anys 90, en els que jo tenia també una altra responsabilitat, que era posar en marxa la llei d'ús i ensenyament del valencià a nivell escolar, i jo justament tenia este poble, entre altres, era responsabilitat meva iniciar els estudis oficials de valencià. I he recordat aquests temps. I he recordat les coses bones i moltes que han passat. És a dir, si fem retrospectiva 30 o 40 anys abans, quina era la situació del valencià a nivell social, a nivell de coneixement, d'alfabetització de les persones, i quina és l'actual, hem vist que el progrés ha sigut extraordinari. Ara estem en el que se diu la batalla de l'ús, en mantenir l'ús en les zones on s'usa habitualment, però també en consolidar o ampliar aquest ús a nivell social, que és el repte que tenim per davant els valencians i les valencianes.
El regidor de Cultura, Vicent Baldoví, el director de l'Espai, Joan Fuster, Salvador Orteig, i el director honorífic de l'Espai, Francesc Pérez Moragón, l'acompanyaren en la seva visita. El Museu Fuster és això, és una joia que tenim així a Sueca i que com molta gent és el primer que fa quan pren possessió. En aquest cas, Vicent Moreno, dies després de prendre possessió, ha vingut així. És un plaer rebre a ell, igual com el divendres passat va estar així el conseller d'Hisenda també, Vicent Soler, i la Casa Fuster avui en dia és un referent per tota la gent de la cultura. Inclús, no sé si avançar-ho, però sí, perquè és una cosa també molt important. El pròxim dilluns tenim així també la gent formativa, fan el que és la fundació on es donen les subvencions als museus, fan la jornada formativa en Casa Fuster. Ens han demanat que volen estar així i els acollirem encantats també perquè és una cosa que dona molta promoció a la Casa Fuster, al poble de Sueca, i estem encantats de tot això. A part, puc avançar que ja dies darrere va eixir la notícia de que més de 5.000 persones han visitat ja l'Espai Fuster o la Casa Fuster, i en centres educatius, col·legis que tenim ja reservades dates per l'aula didàctica, ja no fins tot el 2018, sinó que inclús 2019 ja estan reservades l'aula didàctica per fer aquestes jornades que es fan així. Com diu Baldoví, més de 5.000 persones han passat a hores d'ara pel Museu Joan Fuster quan encara no s'ha complit any i mig de la seva obertura. Com sistematitzava el seu treball, manuscrits, mecanoscrits... I no deixem encara de banda l'Espai Fuster perquè ahir, coincidint amb la visita de Moreno, nosaltres vam voler conèixer també el document del mes. Es tracta d'una targeta de visita molt especial. Ens ho conta Enric Alforja. Hem triat una targeta de quan Fuster va ser president de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana. Ell va tindre la presidència des de l'any 87 fins al 91, que el va succeir Avel·lí Artix-Gener Tisner. La targeta en concret que hem triat era una targeta que ha aparegut dins d'un dels llibres de la seva biblioteca. La seva biblioteca, conforme anem catalogant-la, encara va apareguent alguna coseta perquè ell tenia molt costum de prendre notes quan estava llegint i després aquestes targetes o aquests papers s'acabaven dins del llibre. Esta en concret estava dins d'aquest llibre, que és el 4779 de la seva biblioteca, que és el volum número 1 de les obres completes de Blasco Ibáñez. En concret, la targeta estava en la plana 138, que correspon a Rozi Tartana, i com veureu, el llibre estava molt subratllat en roig. Ell tenia el costum de subratllar-se en roig, però a més de subratllar, prenia alguna anotació que moltes voltes acabava en targetes o papers dins del llibre. I a voltes també és una documentació prou interessant que estem ara catalogant en companyia de la biblioteca. Pel que respecta a la targeta, és una targeta que té una imatge de Miró i per darrere, sota l'epígraf Blasco, estan les diverses anotacions que Fuster va fer sobre aquest llibre. Per a il·lustrar el document, també si entreu a la pàgina web podeu veure que n'hi ha dues imatges que m'ha agarrat de l'Instagram de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana, perquè quan Fuster va deixar de ser president va ocórrer una anècdota que estàvem fent un dinar en l'estany de Cullera i ell, com no tenia res ahir a mà per a fer el traspàs de poders, el que va fer, aprofitant que estaven en Cullera, agarrar la cullereta del cafè i a Tisner, que va ser el que el va succeir en la presidència, li va donar la cullereta com a emblema del traspàs de poders. Des d'aquest moment s'ha convertit en una tradició i l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana des de l'any 91 fins a l'actualitat, sempre que fan el canvi de president, es passen aquesta cullereta d'un a l'altre. Si entreu a la pàgina web podeu veure el moment exacte en el que Fuster li donava la cullera a Tisner. I ens fem ressò ara de la presentació d'un llibre, concretament de Punts de Vista, del suecà Enric Casado i editat per El Petit Editor. Divendres passat, en la llibreria Volta Pàgines, es va presentar l'obra. Al llibre, Casado recull una sèrie de relats que suposen, com el seu títol indica, punts de vista sobre allò més insospitat i que no deixen indiferent ningú. Després d'este informatiu, en el programa Calidoscopi, el nostre company Eugeni Alcañiz parlarà precisament amb Enric Casado.
Hem tingut un parell de dies d'estabilitat, però tot indica que haurem d'estar atents al que puguen donar de si les tronades a partir d'este migdia. Els núvols creixeran amb energia a les muntanyes de la major part de la comunitat i serà quan haurem de tirar mà de radar per veure la seva activitat i cap on es dirigeixen. La vesprada promet ser mogudeta i durant la matinada encara podran registrar-se les últimes ramassades, però a poc anirà escampant. Demà dijous serà un dia assolellat i amb temperatures més altes, sobretot a la meitat sud, on es deixarà sentir el ponent. Només de vesprada podran formar-se núvols de tempesta a la Ibèrica, però difícilment tocaran Sueca. La matinada de divendres a dissabte ens creuarà un front que només deixarà ruixats dèbils fins a mitjan matí de dissabte. Dissabte farà menys calor que divendres, però diumenge torna el sol i les temperatures se recuperaran. I avui tornem a posar el punt i final a este temps de notícies amb música. Diumenge, el Sueca Sona va baixar el teló de la seva 17a edició. Ho va fer a la plaça de l'Ajuntament, on els assistents pogueren disfrutar dels divertits i peculiars Poca Traça, de les músiques d'arreu del món de World Sound Trio i dels ritmes de Jazz for You. Amb estos últims, ens acomiadem fins demà. Bona vesprada.